El mercat laboral no és tot igual. A l'economia social s'intenta que totes, tots, totis puguem ser, amb totes les seves lletres. Voleu saber com ho fan? Anem-ho a veure. A vegades sembla que no ets tu. No existeixes com una sola persona. Existeixes com a filla, com a germà, com a bona o mala estudiant, com a parella de... I en sortir al món laboral, doncs, passa el mateix. Igual et sembla que seràs un businessman si aconsegueixes un d'aquells curros amb trajo, o potser et sentiràs una loser si al principi només trobes feines precaritzades. Because I'm a waitress? Temps perdre la teva identitat, no sentir que ets on has de ser. El món de les economies solidàries i el cooperativisme van néixer per intentar posar la vida i les persones al centre. I això què significa? Doncs diverses coses, com per exemple que no t'imposin un horari laboral perquè sí, que et comprenguin i et donin alternatives si estàs en un mal moment en termes de salut mental o has de tenir cura d'altres persones, o que no et menyspreïn per ser dona, trans o de gènere no binari, ni que et paguin menys. Només faltaria. ¿Dónde está el dinero que me falta? ¡Pregunto! ¿Dónde está el dinero? Són molts els col·lectius, associacions i cooperatives que des de fa anys implementen mesures perquè a la feina no hi hagi discriminacions de cap mena, i encara menys masclistes. Mesures com assemblees emocionals, on poder expressar com ens sentim i fer de les organitzacions llocs més humans, la conciliació familiar, hi ha cooperatives que donen més vacances o salari a les persones migrants perquè puguin viatjar als seus llocs d'origen, o plans d'igualtat que busquen la igualtat de tracte i d'oportunitats eliminant qualsevol possible discriminació per raó de sexe en l'àmbit de l'empresa. Així, el 40% de les cooperatives ja tenen el seu pla d'igualtat, un percentatge que baixa al 28% en el cas de les empreses convencionals. Vaja, que les cooperatives estan més per la feina. En el cas dels plans d'igualtat en les cooperatives, la majoria, a més, intenten anar un pas més enllà i treballen la interseccionalitat, és a dir, entendre i respondre a com el gènere es creua amb altres eixos de desigualtat, com el racisme, la LGTBIQ+fòbia, el capacitisme o l'edatisme, és a dir, la discriminació per ser molt vell o molt jove. Però què és el que hi ha realment en un pla d'igualtat? Doncs primer cal analitzar la situació. Cobren més ells que elles a la nostra empresa? Les persones racialitzades tenen càrrecs de més o menys poder? Les persones joves tenen menys privilegis respecte a les més grans? Amb el diagnòstic fet, cal posar-se objectius. Que hi hagi el mateix nombre de persones visibilitzades com a homes que com a dones, que incorporem a la plantilla una persona d'origen divers respecte a les nascudes a la teva ciutat, o que una persona jove assumeixi un càrrec de responsabilitat. I per aconseguir aquest objectiu ens imposem un pla d'acció, que normalment situem en un futur no gaire llunyà. Poseu-li 4 anys. En passar aquests anyets, ho revisarem. Ho hem aconseguit? Segurament hi haurà coses que haurem de tornar a analitzar, repensar objectius i marcar un altre pla d'acció, però ja haurem fet passos endavant. Avui i sempre lluitem per un futur digne i igualitari a les nostres feines.